Aquí vamos a ver la diferencia de la luna. Falta una miqueta, eh? Encara no està ben fet, eh? Però això segurament és pel perquè fregament. No està, perquè no estava ben col·locat, fixem. Segurament, també. Com perquè té el sensor aquí. I fa pes. No, però el sensor no influeix aquí, no? Bueno, pel pes, no? Pes. Bueno, el pes, sí, una mica, sí. Ara va. Aixeca. Aixeca. Pausa, dos segons, aixeca. Endavant, darrere, gira, darrere. Endavant. Endavant, avançar. Gira a l'esquerra. Avança. Baixa, tira. Bé, fantàstic. Fantàstic. Fantàstic.